Sí, senyors. Rebem amb una gran ovació els presentadors de l'equip dels Oscars! Gràcies, Catalunya. Què hem pres? Sí. Hola. Hola, què tal? Bona nit, eh? No sé què heu pres, però jo em vull, eh? Sí. Gràcies. Bé, bona nit i benvinguts a la nit dels Oscars, sí. L'únic programa de televisió que té dos Oscars. Sí, la nit dels Oscars és l'avançala dels Premis Gaudí, els Premis Gaudí també coneguts com l'avançala dels Premis Oscars. Sí, també és veritat. De Hollywood. Diumenge s'entregaran els Gaudí, després en parlarem, i també serà el dia, diumenge, que el Banc d'Espanya deixarà de fabricar bitllets de 500 euros. Oh! Molt bé, sí, dissimuleu. Sí, sí. Suposo que han pensat que no valia la pena fer-ne més ara que el Bárcenas, el Rato i el Millet ja són a la presó. Sí. No, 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 no. Com que no? El Millet ja em va sortir de la presó pagant una fiança. Ja. És veritat. Doncs torneu-ne a fabricar. Penseu que per Millet els bitllets de 500 són com un producte de primera necessitat. Sí, són les seves compreses. Sí, i les compreses. Sí, tens raó. Bueno, d'alguna manera d'encendre la llar de foc, tens raó, sí. Més bitllets que tinc els peus freds. Sí, sí. Per cert, parlant de calarades... Perdona. Sí, perdó. No era un rot, era una imitació de Millet. Jo ho he entès. Gràcies. Et surt prou bé, Millet. Bé, parlant de calarades, deia, aquesta setmana també hem sabut que Cristiano Ronaldo ha defraudat gairebé 20 milions d'euros a Hisenda. 20 milions. I la gent allà demanant-li autògrafs a la sortida. No! M'has robat, sí, però fírmame! Fírmame aquí, no? Jo aprofitaria en un moment així per portar la hipoteca. Sí, fírmame! Fírmame, sí, en total. Per què, no? Posem-me d'acord. Bé, vosaltres... Aplaudiu, però, perquè us en feu a la idea, 20 milions d'euros són l'equivalent a 3 cafès a l'Starbucks. Exacte, eh? Vull dir que... I sense el teu nom. Bueno, imagineu-vos el senyor del judici, no? El jutge. Sí, el que seria el jutge en català. El senyor del judici. El senyor del judici. Déu nostre senyor, el senyor del judici, no? Ronaldo, perquè parlen en portuguès, Ronaldo, no? Ronaldo, això... El jutge. Sí, ell et diu, Ronaldo, reconeixes que vas defraudar 20 milions d'euros a Hisenda? I ell diu, sí! No? Ha estat assajant 2 anys. Ara, el que menys gràcia li ha fet al Cristiano Ronaldo és seure a la banqueta. No! La banqueta no... No li ha molat. No li ha molat. Recordem que Messi també va haver de pagar Hisenda. En el seu cas, només, amb totes les cometes, només 4 milions. Home, al final... 20 milions contra 4 milions. Sí, al final Cristiano ha superat Messi en alguna cosa. Molt bé, Cristiano. Felicitats. Ja era hora. Felicitats. Felicitats. Bé, més coses. Sí. A Madrid ha començat la Fira Internacional de Turisme, Fitur. Fitura. Està molt ben batejada, sí. Fitur. Sí. Feria Internacional de Turismo. Fitur. Sí, s'entén això? Avui el públic és de nivell, eh? Sí. Sí, Fitur, és com Bankia, no? Bankia, sí, Bankia. Banco. Ah, bueno, Banco. Que hemos pagado entre todos, eh? Bankia, hemos pagado. Sí, doncs bé, aquest any a Fitur es presenten les noves tendències en paella congelada per estafar turistes. Sí, senyor, i com cada any Catalunya, hi tindrà una paradeta on s'explicarà tot el que el país ofereix en el tema turístic. Visitem-la. Som-hi! Hola! Hola! No, en castellano, por favor. He dicho hola. A ver... Bueno, pero... Hola. ¿Y cómo se dice hola en catalán? ¿Hola? Lo ve, me estaba hablando en catalán. No, hombre, bueno... Digui, endavant. Però una cosa, entén el català, vostè? No l'entenc, però el parlo. Ah, val. Però no,
No s'entén gaire, bueno. No, és que he vist a la tele que sí. Si un català, si a un català li parles en castellà, sí. Et pot matar. No, no, però si no tirem un paper a terra, I després t'arrenca el cor i no, se'l menja mentre crida visca Puigdemont. No, home, no. Que sí, que ho he vist a la televisió. No és exactament així, senyor. Vostè què coneix de Catalunya? Home, ja li he dit, jo el que he sentit a la tele i el que he llegit aquí a la premsa de Madrid, que a Catalunya esteu en guerra civil, que TV3 emet en una freqüència que us estova el cervell, i que el gentilici de Catalunya és nazi supremacista. Bueno, sí, però a part d'això, sap que tenim una gran cultura gastronòmica, una cultura gastronòmica molt àmplia, senyor? Miri, sí. Tenim, per exemple, això. Ho coneix? Això és un carquinyoli. Són diversos carquinyolis. Carquinyoli? Carquinyoli. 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 Puc tastar un? Tàstil, tàstil, tàstil. És què? Bo, hòstia. Una funda a prendre pel cul. Sí, bueno, escolta. Però escolti, jo sí que sabia que havien marxat 5 milions d'empreses de Catalunya, però el que no sabia és que us haguéssiu de menjar les pedres. No, això... Esteu molt... Molt fotuts, a Catalunya, no? Oh, molt fotuts, molt fotuts. Se'n van molts milers de milions d'euros cada... Però no és el tema. Bé, saps quins són els nostres principals productes d'exportació? Últimament, el que té més sortida a Catalunya són els polítics. Sortida, però de la llarga, sí? Ah, sí. En tenim de repartits per tot el món, Me los quitan de las manos, los políticos, La setmana que ve, per cert, n'arriba una remesa, a Madrid. Són 9 polítics pel preu d'un, La setmana que ve els enviem però, escolti, a Madrid. Però, escolti, a mi m'agraden els esports d'aventura. Sí. Vull dir, tenen alguna cosa així, rotllo perillós. Perillós? Sí. I també, escolta, a casa nostra hi pot fer rafting, ponting, escalada, tenim el Pirineu, tenim Terres de l'Ebre... Em referia a alguna cosa perillosa de veritat, un rotllo votant, un referèndum, per exemple. De moment aquest tema, no? De moment referèndum no, però si vol risc i aventures li puc recomanar el parc Barcelona Salvatge. M'interessa. De què va Barcelona Salvatge? Va de travessar el barri del Raval de Barcelona amb un iPhone 10 a la mà. Hòstia. No. Hòstia, és massa salvatge. Too much. Too much. Too much. Too much. No. Too much. No m'interessa. I, de fet, me n'haig d'anar, però abans... Doni'm la cartera, sisplau, si és tan amable. I ara per què li he de donar la cartera? Si la tinc aquí... Ah, no ho sap. Pràcticament... No li han explicat? Esperi, que li explico. Fa 5 minuts l'estand d'Extremadura ha votat a favor d'aplicar el 155 a l'estand de Catalunya. Ja, però... I ara tot això ja és nostre. Sí. Vull dir, tot això també, Vull dir que... No, No, escolti, ho ha votat Extremadura. Bueno, ho ha votat Extremadura, però és la meva cartera, senyor. Que no, escolti. Doni'm la cartera. I la fraternitat entre els pobles... La fraternitat és el més important, senyor. Doncs bé, després d'haver fet els pastorets, us hem d'explicar més notícies d'aquesta setmana. Bé, de fet, la notícia ha estat la vaga de taxistes. Sí. Han col·lapsat la circulació de Barcelona. Sí. O, com en diem aquí, un matí qualsevol a les rondes. Sí, els taxistes, entre altres coses, es queixen d'intrusisme laboral, com quan, per exemple, el Toni Cantó va deixar de fer comèdia per fer... Bueno, potser... Potser m'he de... No és el millor exemple. No. Bueno, perdona. Sí. Jo ahir necessitava agafar un taxi, però no em parava cap, i vaig cridar, que sóc conductor de Cabify! No! Hòstia, van parar 25. Sí, Em van envoltar... Sí, ja veuràs, no? Collonot, eh? I tant. Sí. Escolteu, com que ja sabem que tot això dels taxis i els BTCs és un embolic, perquè ho entengueu bé, us hem preparat un vídeo amb les claus històriques del conflicte. Veiem-lo. Aquesta setmana, el conflicte entre el sector del taxi i els BTCs ha arribat a un punt crític. Enfrontaments als carrers. Ei, discrepo del teu model de negoci! Saturació del transport públic. Pròxima estació. Bellvitge. Però quin és l'origen d'aquest conflicte? Tot es remunta al segle II, quan es van liberalitzar les quadrigues. I van aparèixer els palanquins portats per esclaus. M'agraden els palanquins perquè els esclaus són més barats i t'ofereixen una ampolla d'aigua. El sindicat de quadrigues no s'ho va prendre gaire bé. Els quirons! A dia d'avui, els usuaris han començat a buscar alternatives de transport. La plaça Urquinaona.
No tan de pressa. Pot parar el xanfrà, sisplau? Gràcies. Mireu-me, sóc jove. Hòstia. Oi, què li ha passat al teu cotxe? Doncs que m'he trobat amb quatre taxistes que m'han confós amb un Cabify. I ara com anirem a la Gran Via? Doncs... catapulta! Frena! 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 No! Tirem frena! També... A la nit dels Oscars estem compromesos amb la inclusió social, fins i tot d'altres espècies. Sí, senyor, per això tenim un ocell toxicòman a l'equip que desgrava el doble per ocell i per un problema que té. Senyor Colom, bon dia, bona nit. Bon dia, eh? Ei, com va, ninots? Com va, ninots, eh? Té collons que un ninot ens digui ninots a nosaltres. Com va, ninots? Pot saber què fa? Sí. Està ballant amb el meu cosí. No heu vist el vídeo del meu cosí que ho està petant a les xarxes? Sí, vostè... Té un cosí que ho peta a les xarxes? Sí. Ballant? El Colom que balla. Imatges, vinga, posa-me-la. Sí, sí. Oh! Home! Ho fa prou bé, eh? Sí, sí, sí. Guita. Sí. Home, és boníssim. Mira que de chonqui. Ai, que chonqui eres. Sí, sí, molt bé. Balla Michael Jackson, veig el seu... És el Michael Jackson reencarnat en Colom. Jo ballo millor, eh? Sí, vostè... Jo domino infinitat de passos de ball. Molt bé, d'acord. Per exemple... Va, tireu-me una base, va. Una base... Ja. Mira, per començar el ball del robot. El robot, sí. Home, ho clava força. El robot Colom. Que sí? Ho clava, ho clava. El Wave, un clàssic. El Wave. Sí, molt bé. Molt bé. La maionesa. Sí. Bueno, això seria la llioli. El que vulguis. I també tenim el Degring. Perdó? El Degring ve a ser això. Degring, sí. Ja. Sí, molt bé. Què fa? Ai, tios, això és el que es porta ara a Jamaica. El Degring. És com el twerking, però per gent més gran de 18 anys. Ja. Bueno, escolti, prou ja de tanta ballaruga. Sí. Té preparats els missatges per després? Missatges... Ara m'he posat calent. Sí. Eh? Prou! Fa quin fàstic! Ai, t'he deixat lleterada, potser, eh? Però què has fet? Què? Què diu? No, això... T'he deixat lleterada. No, calli! Aquest Colom és un porc, de veritat. Això és una porcada. Ja està bé. Sempre igual, eh? Hola, Montse. És que no ho veieu? Això no agrada. Això no agrada. Bueno, no m'agrada a mi. Sí. Fàstic. Una cosa, abans que res, Montse, un moment, Colom. Es pot saber per què no vas venir la setmana passada? Ai, sí, ho sento, carinyo. Sí, carinyo. Ho sento molt, carinyo. És que, de veritat, tenia un compromís molt important. No podia venir, no podia venir. Ho sento molt. Una cita important, sí. Senyor Colom! Prou! Perdó. Quina cita important eres? Bueno, tenia... Una festa de singles tenia. Però he de dir que no es va costar res trobar una substituta, eh? Bé, tots ens hem d'espavilar. Vam dir, escolta, no hi és la Montse, doncs que passi la Natza a fer les funcions de la Montse. I jo vull dir una cosa, i aviam, aquí hi ha molta trepa. Aquí hi ha molta trepa, i ja està. I no dic més perquè sóc una senyora, ja està. Bueno, però has dit força coses. No et passis tampoc amb la Natza, vam ser nosaltres els que li... A veure una cosa, ja no sé, carinyo, ja no sé, si ja sóc la primera. M'entens? Jo entenc el que jo dic una cosa, i vull que quedi clar. Sí. Aquesta persona que em va substituir, aquesta persona... Aquesta persona té un nom, es diu Natza Ferrer. Natza, com li vulguis dir, d'igual. Sí, home, un respecte. Jo la respecto moltíssim. Me l'estimo moltíssim, sí, senyor, perquè això del feminisme... Ara, se li omple la boca! Se li omple la boca de solidaritat, de sororitat, vinga, nenes, totes ajudes, i ara que em gires, se te clava en l'espada, te clava una espada. M'entén? Montse, t'estàs passant una mica. Sí, tu calla. Però estic passant una mica, s'està passant. Un moment. Vosaltres també? Un moment. Què? Escolta, guapa. Hi hagi pa. És que és el que em falta, que sóc persona humana, eh?
Carina, no treguis les coses fora de context, Carina. És igual que tu digui. Fora de context, que jo t'estimo molt, Carina. Ja no compleix amb el teu. Deixa'm en pas. Ja ho sé, Carina. Ha mal interpretat les meves paraules, no és igual. Després tornarà. Bueno, aviam, jo el que volia dir-vos, una cosa molt important, que per la setmana que ve ho tinc fotut públic, no tinc ningú. Com que no? Pel programa de la setmana que ve? No tinc ningú. No, perquè això dels Gaudí, saps? Sí. I clar, vull dir, tota la gent vol anar als Gaudí, m'entens? Llavors, clar, jo estic enviant la gent allà i no... M'estàs dient que estàs desviant gent de la nit dels Oscars als Gaudí, com si fossin segrestats i te'ls endús allà? Exacte, sí. Molt bé. Això és. No, que, aviam, però només els més lletjos, eh? Perquè es veu que allà... Sí, perquè allà enfoquen de lluny i no és gaire important. Però em falta personal, em falta gent, saps? Aviam, aviam una cosa, jo dic... Però no aprofitem i fem una crida. Què us sembla? Hòstia, però l'altra... Una crida, no! No. Una tipus de crides. Una crida pública. Montse, fes-ho per rapidet. Una crida al públic perquè et vinguin. Clar, perquè vingui públic aquí, que s'ho passava molt bé, tot això. Fes una crida ràpida a càmera. Sí, vinga, va. Aviam, a quina càmera he de fer això? Sí, a la teva, aquella on s'encén la llum. Està molt lluny, això. Aviam un moment. Hola, carinyo. Si vols venir i tens més de 18 anys i tu vols venir a passar-t'ho bé, vine aquí a la nit dels Oscars, només has d'escriure un mail aquí, allò que surt, el mail que és. A veure, no és el missatge més ortodox de la història. Estic fent l'anunci. Ha de ser curtet i s'ha d'entendre, però allò que surt aquí sota... Bueno, el mail aquest, no? El mail, va, endavant. publicoscars@tv3.cat. Molt bé, perfecte. Bueno, no, que encara no acabem, encara no acabem, carinyo. Que encara no acabem. No aplaudiu, que encara ho farem més llarg, això. No, perquè hi ha gent, aviam, hi ha gent... Si tu eres més de WhatsApp, carinyo, llavors ens envies un missatge al nostre mòbil, que és 600... Ai, ho he dit malament. Sí, sí, és que... Escolta, perdona, que m'he de posar les ulleres. Sí, número a número. A veure, 667-17-60... 54, va, carinyo. A veure, també et dic, si és de sexe masculí i vols conèixer gent interessant, com jo, gent madura, em pots escriure un mail a montsesexy69@tv3. M'ha repuntat. Aquí ho posa, el Cairo? Ho posa? No aprofitis, ara. Gràcies a tu. Mira, diu que ja l'has convençut, a ell. Potser, mira't bé el compte de correu, que potser ja tens el primer e-mail de l'interessat. Sí, de sexe masculí, no de sexe palomí. Palomí. Gràcies, que vagi bé, Montse. Gràcies, senyor Colom. Gràcies, senyor Colom. Si des de dilluns viviu en un constant Blue Monday, en Mohamed Jordi us farà pujar els ànims i la temperatura. Ei, si fos tu, no m'ho perdria. Jo tampoc. Jo no m'ho perdria. No. Escolteu una cosa, aquest diumenge, TV3... Rieu que esteu sortint ara per la tele. Pentina't una mica, dona. Sí. Ara. Saps allò que diuen no saludeu quan aneu a la tele? Sí. Que saludin, no? Però si som els primers a saludar, nosaltres només sortir fem... Ja, no, però parlo del públic, parlo del poble català. Saludeu, per favor. Ara. Molt bé, exacte. Això és el que no s'ha de fer a televisió. I ho estan fent, i a més riuen. Llavors, bueno, quin desastre. Aquest diumenge, TV3, prou, aquest diumenge TV3 retransmetrà l'onzena edició dels Premis Gaudí. Se m'està fent llarg, això, L'onzena edició dels Premis Gaudí de cinema. És veritat, uns premis inventats pel Joel Joan que, inexplicablement, no es diuen Premis Joel Joan. Exacte. Això se li ha d'agrair. Nosaltres no volem ser menys i hem muntat una gala pròpia. Benvinguts a la nit dels Oscars. That's enough. I've forgotten a mortgage. It's ever four. Ever four, i jo també.
Bé, bona nit i moltes gràcies. Comencem la nit dels Oscars de la nit dels Oscars amb una bona notícia i una mala notícia. La bona és que no hi ha número musical. Oh, I love it, eh? La dolenta és que hi ha guardons tècnics, d'aquells que a la gent no li interessen gaire i aprofiten per anar al lavabo. Sí, doncs així doncs començarem amb l'Oscar als millors efectes especials. Para! Atenció! Està obert el sobre, ja. Els informatius a la Sexta per portar el mar Mediterrani fins a Lleida. Atenció. Espereu, espereu. Que llega acompañado de viento huracanado y temporal marítimo, sobre todo en el nordeste peninsular. Sí, en puntos de la costa de Lleida, diu el rètol, las olas han superado los 6 metros de altura. D'acord? Efectes especials. Un Òscar merescudíssim, sens dubte. Aquí el tenim. Merescudíssim. Això sí que són efectes especials i no els de Lo Impossible. Sí, bé, a veure, el següent guardó anem passant via, d'acord? Ho fem rapidet. L'Òscar, el millor maquillatge, en aquest cas, i perruqueria. És, atenció, per aquí... Per l'exvicepresidenta del govern de Zapatero, Maria Teresa Fernández de la Vega. Apa! Bravo! Espectacular. Atenció al canvi d'imatge. Sí. Espectacular. L'abans i el després. Sí, és la caracterització per fer l'última pel·lícula del Grinch, no? Sí. Aquí tenim aquí el Grinch. Tenim, sí. Enhorabona a l'equip de maquillatge i perruqueria per aquesta transformació. Sí, senyora, i continuem amb un guardó dels emocionants. Ara ai, sí, eh? Ai, ai, ai. L'Òscar... L'Òscar, el millor so. So que va per... L'Òscar, el millor so és per... Aquest so que sentireu ara i que va deixar anar el president de Veneçuela, fins a dia d'avui, Nicolás Maduro. Cuando lo lancemos ya y activemos es porque estamos, mira, listo. Todo el poder. Sí, senyor. Aquest és el so. Òscar, el millor so. Doncs aquest és el millor so d'aquest mes de gener. Sí, senyor. Una cosa. I això era abans que s'autoproclamés un altre president també de Veneçuela. Imagina't el rot que hauria d'haver fet. Sí, li deu haver tornat al sopar. Tot torna com els cops d'estats de Veneçuela, no? Sí, hi ha un moment que... Sí. Un altre? Un altre, sí. Un altre. I ara un altre premi. Sí. És l'Òscar, el millor curt. Atenció. Ah. L'Òscar, el millor curt, és per... El líder ultradretà de Vox, Santiago Abascal. Oh! Gràcies. Manipulaciones de embriones. La verdad que no tengo mucho conocimiento sobre. ¿No cree que hay que impedir que los inspectores de la agencia tributaria cobren más en función de lo que recaudan? Pues es algo de lo que no he reflexionado hasta ahora que me lo preguntan. Macron en Francia ha aprobado una ley para la reducción de impuestos para atraer a las grandes empresas de la City. Si fuera presidente, ¿qué haría usted? Y remata un abrazo, viva España. Pues viva España, porque eso no puede quedar sin respuesta. Pero lo otro sí va a quedar sin respuesta. Vale. Lo otro, lo otro. Lo imposible. No, no, ¿se ha sentido bien? Sí, ja ho sentit. Heu sentit a Abascal que s'ha endut l'Òscar al millor curt, perquè és un home de respostes curtes i socràtiques. Sí. Només sap que no sap res. Exacte. Eh? Una cosa sí que la sap. Sí? Que viva Espanya. Això sí, viva! Que no quede sin respuesta. Que no quede sin respuesta. Viva Espanya. Molt bé. Sí, el pròxim Òscar, atenció, el de millor actor revelació del mes de gener és per... Endavant. Ai, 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 ai. Oh, que nerviós. L'home californià que es va estar 3 hores llepant el timbre d'una porta. Oh, yeah. Aquí el teniu. Sí? Aquí... Oh, increïbles imatges. Oita, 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 quin domini de la llengua. Sí? Això sí que és domini de la llengua. I com s'ha ficat el personatge i... No, no, és un home que no coneixia ningú i... Eh? Una actuació extraordinària. Extraordinària. Pel meu gust. Una actuació extraordinària, sí. Sí. Sí, un moment. Què passa? Sí, em comuniquen que aquest senyor tampoc ha pogut venir. O sigui, de moment anem repartint Òscars aquí, no ve ningú. No ve ningú. Espera. Bueno, sí, ja l'agafo jo. Montse, un moment. Estem fent...
Ya. Hola. ¿Qué tal? Sí. Hola, sí, hola, ¿qué tal? Wow. Però a Sant de què? Baixes tu? Sí. Bueno, no, aquest home... M'ha semblat molt interessant, no conec, però dic, mira, és que sembla maco i tal, que dic una cosa... Aquest home ens han dit que no ha pogut venir a recollir el premi perquè ara mateix està morrejant-se un porter automàtic de dalt a baix. Sí, exacte. Aquí tenim el premi. Atenció, ui, és aquest. Són els Òscars. Sí, són els Òscars, oh, bueno... Guaita, aquest sóc jo, Molleres? Sí. I dones la volta i és l'Andreu amb corbata. Sí, sí, sí. Ai, que mono. Mira, pues mira, jo li porto jo, si us plau. Sí, sí. És californiano, no? Sí, bueno, és mira, de California. Ja, I'm going sí? El premio to you. Sí. Aviam, jo pongo el portero automático, ¿m'entens? Bueno, sí, vale, sí, d'acord. You can ring my bell. You can ring my bell. Thank you. Gràcies. Gràcies, Montse. Dona l'ítima. Dona l'ítima, sí. En fi. Bé. I acabem, no? Acabem ja. Sí. Amb el premi més esperat de la nit. El premi més esperat de la nit, per què? Perquè és l'últim. Exacte. Sí. És l'Òscar a la millor cançó original d'aquest mes de gener. Sí. I el guanyador és... Oh! Ho sabia. Sí. L'autor de temes com Tiene nombres mil, El miembro viril. Sí. Òscar per Leonardo Dantés i el tema titulat El nudismo. El nudismo. Es lo más bello y sugestivo. Te sientes libre y natural. El nudismo no tiene igual. Vale, gracias. Bravo, bravo, Leonardo. Bé, no gosem afegir-hi res més. Recull el premi un senyor despullat que baixa per les escales. Atenció. Bé, un moment, un moment. Sí, un moment. No s'apropi gaire. No s'apropi gaire. Sí, què tal? Felicitats. Vostè, en condició de què ve aquí? Un moment, sisplau. Sí. Un moment, sisplau. Ja, bueno, però aquí som els directors de la gala. Vostè ha aparegut abans que nosaltres diguem que Leonardo Dantés no ha pogut venir a recollir el premi i que en el seu lloc ho farà el membre d'una associació nudista, que és vostè, l'associació Pengim Penjam, oi? Correcte, sí, senyor. Sí, senyor. És així. Això és correcte. Endavant, vostè. Aquest és Òscar Nos per vostè. Un moment, si us plau. Leonardo Dantés. Leonardo Dantés, jo li agafaré. Però abans, escoltin això. Sí. He vingut vestit de gala, pixelada la cigala, i si porto pajarita, no us ensenyaré la tita. Val, d'acord. Sí, d'acord. Molt bé, felicitats. Manqui un moment. Sí, perquè n'aguantar. Escolti. Però això ha estat molt gratuït. Sí. Sí, això m'ho he inventat mentre baixava l'escala. Ja, no s'inventi tantes coses i senyeixis el guió, sisplau. Sí, senyor. Sí. Vull excusar el gran mestre Leonardo Dantés, que no ha pogut venir a recollir el premi. Sí, ja, però perquè... no havies fet l'espeech, ja? O sigui, ja? No, jo era una introducció de regal, diguéssim. Ah, val. Un extra, quina no? Quina excusa no, posat, Leonardo? No, és que m'encanta estar així davant de mitja Catalunya, clar, no? Clar. Pàtria del meu cor. Bé. Sí, quina excusa ha posat Leonardo Dantés per recollir? Ara li anava a dir... perquè ell estava a Lleida i va sortir a passejar i una onada gegant se l'han dut. Encara l'han vist! També! No estem. També volia donar les gràcies al col·lectiu nudista, del qual sóc membre, mai millor dit. Sí, d'acord. Que és el col·lectiu Pengim Penjam que vostè ha mencionat al principi. Gràcies també al canvi climàtic perquè em permet anar sempre així durant tot l'any. Hauríem de seguir. Disculpi, però hem de seguir. Hem de seguir. Gràcies. Una última crida, una proclama. Vàrem néixer despullats i morirem despullats. Bueno, molt bé. Gràcies. Gràcies. Gràcies a vostè. Els michelins seran sempre nostres. Fins aquí, la nit de la nit dels Òscars. La nit dels Òscars de la nit dels Òscars. Allibereu-vos de les vostres carns. Ja està, ja està. Passi. L'Òscar Andreu a la ràdio és insuperable, però a la tele està més encarcarat que el negre de Banyoles. Entre la gent del públic no hi ha cap que estigui de forma voluntària. Estan complint una condemna. Llibertat! Presos del públic! Llibertat! D'aquí uns moments, el hater més en forma de tota la xarxa a la nit dels Òscars. És l'hora.
Ha arribat l'hora. És l'hora de rebre dos analistes de gran talent i que ens estimem molt, i també l'Oriol de Balanzó. També. Que passin la Natza Ferrer, la Sherman i l'Oriol de Balanzó. Som-hi! Hola! Hola, què tal? Com esteu? Hola! Hola, què tal? Seieu. Aquest sofà comença a estar més ple que el dels Simpsons. Sí, tenim un xeslom, o què? Sí, sí. Bé, Natza, comences tu, que ets la gran. Sí. Moltes gràcies. Hola, amigues. Com que fa fred, avui he decidit que ens escalfarem amb una combinació que no falla mai. Home polític. Hosti, jo, com que parlaves d'escalfar-nos, pensava que era una cosa més picantona per aquesta nit. No sé, per exemple... No, no, ni per exemple, és que ni tu ho saps ni jo ho vull saber. O sigui, així és que anem directament al tema, parlem del diputat del PP, Pedro Acedo. Home, picantó, picantó. Sí, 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 que també va ser alcalde, com sabreu, de Mèrida. Doncs fa uns dies va presentar la candidata pel PP a l'alcaldia, que es diu Pilar Nogales. I em va destacar justament que fa anys que viu a Mèrida i ara mateix sentirem el que va dir. Ha vivido en Mèrida, lo que pasa es que quizás algunos del centro pues no lo han visto. Porque no es como otros que vamos a los bares, bebemos vino y ella tenía que atender a sus hijos, claro. Tendría que atender a sus hijos como es lo lógico, lo correcto y lo que hay que hacer. ¡Esa información! Sí, señor. No es como otros que vamos a los bares, bebemos vino y ella tenía que atender a los hijos. ¿Cómo es lógico, lo correcto, lo que hay que hacer? A veure, Pedro, les dones ja ens agradaria anar més al bar, però no hi anem per no coincidir amb personatges com vosaltres. Calleu la ràbia, calleu! Això és veritat, als bars hi ha molta hostilitat. T'ho dic jo, que sóc el típic que a les 3 de la matinada en un bar demana un cacaulat calent. Ja t'obriria. Ja, ja. Tota la gent del bar et mira malament. Para la música, no? Sí, sí. Para la música, però el que no ha dit és que és el mes d'agost, eh? Un cacaulat calent. Lo normal és que et trenquin la cara, des del respecte. Jo del mal t'entenc. El que no entenc és perquè el PP i Vox no paren de fer el ridícul i fan directament una coalició que es digui Macho Ibérico. El mi. Vota mi. No els hi donis idees, que aquesta és bona. Sí. La patrulla canina. Gràcies, Natza, ja és el torn d'un home... No, queda. No m'interessa el que fan els altres. Però dissimula. Vaig a introduir l'Oriol a la conversa. Hòstia, val, espera que em poso bé. Ara és el torn d'un home que es queda a veure les pel·lícules fins al final de tots els crèdits. No sabem si ho fa per memoritzar-los tots o perquè, ja que ha pagat, vol veure la pel·lícula fins a l'últim segon. És català. Exacte, jo aprofito. És exactament per això. Bé, parlem... Et quedes fins a Rodat al Canadà. Rodat al Canadà. Me'n vaig a casa. Però tu pots tornar a passar, sisplau. Jo parlo amb el projeccionista. Sisplau, torna... Rodat al Canadà, com si no tinguessis prou. Com si no tinguessis prou. D'acord. Bé, comencem parlant. El cinema és digital. El cinema és digital? No hi ha projeccionista. Merda. En tot cas, comencem parlant d'una gent molt solidària. A quin cinema es va, Júlia? Vaig a un inventat. Que no tinc amics, hòstia, calleu. Total, tinc fills. Comencem parlant d'ella d'una gent molt solidària, els taxistes de Madrid. Sí, senyor, que aquesta setmana també ens han deixat unes quantes imatges per la posteritat. Sí, com el moment en què van rebre l'Albert Rivera, que arribava a Nave des de Sevilla. Recordem-ho, sisplau. Aquí ho veiem. Fuera, fuera. Mi billete! Golfo. Sinvergüenza. Més o menys criden el mateix que els aficionats d'un club que està a punt de baixar a segona divisió. Mercenario! Ningú no te va votar. I atenció, atenció a aquest senyor. Atenció, parem aquest senyor, sisplau. No sé si l'heu sentit bé. Aquest senyor de la bufanda. Aquest senyor de la bufanda, que té pinta una mica d'anar a caçar guatlles amb bazooka. Aquest senyor li crida Moderno. Moderno! Sisplau, tornem-ho a sentir, sisplau. Sentim-ho. Li diu Moderno? És el pitjor que li pots dir a algú de centre-dreta, dreta, dreta, nacionalista espanyol. Moderno, que t'he visto en el Primavera Sound. Moderno! El son, en Albert. Molt bé. En fi. M'ha agradat,
Són dos tastos brutals de la setmana. Maria Sherman, oye, ara toca tu. Què tal? Què ens portes en el teu cistell? Espera, de coses? Espera, que faré com la natza. Endavant, ja pots posar-vos. Poseu-vos còmodes, perquè ara arriba... Com no sigui bo, jo m'adormo. Espera, que arriba l'humor. Tu espera. Digues. És que heu tocat temes molt importants, de veritat, però us heu deixat un de crucial. Quin? Crucial. És una cançó. És una cançó d'aquestes que se't fica al cervell i se t'incrusta i te'l trepana i no pots evitar... Hòstia, ja n'hem parlat del nudismo de Leonardo Dante. No. És una cançó infantil. Ah, sí? Que es diu Baby Shark. Baby Shark, ni idea. Hòstia, es nota que no tens fills, A veure, jo tampoc tinc fills, són gasos. Però vaig fer la cangura a la meva neboda i van tenir lloc dos successos fatídics. Primer succés fatídic, jo interactuant amb nens. Sí. I segon succés fatídic. Sí. Això. Ai. Tieta. Què? Puc posar un vídeo al mòbil? Porfa. Quina? Baby Shark. Molt bé. Sí. L'obsessió va replegar, es diu Baby Shark. Baby Shark. És més contagiosa que la lepra. Sí, exactament. I ara mateix... No, és totalment ajustada, Oriol, perquè ara mateix porta 2.230 milions de visites. Hòstia, això són més visites que les d'un metge de primària en un dia. Moltes més. Una cosa, la nena que li feies canguro feia cara d'esmorzar paquets de tabac ros, Correcte. És una joguina trencada. La Lindsay Lohan de la classe del Dufín. Què va passar amb la cançó, Sherman? Voleu saber-ho? Sí, volem saber. Endavant. Doncs ho sabrem després de la publicitat. No. És que aquí no hi ha publicitat. És que marxaria tothom. Jo és que volia donar-li una mica d'emoció. Una mica de cliffhanger. No sé. Doncs ho veurem després de la Natza. Bueno, això encara. Perquè ara li toca a ella, Natza. Aquesta és la nova. Aquesta pot fer-ho millor. La nova. No m'han deixat posar publicitat, tampoc. Li hem de pressionar una mica. Bé, parlem d'altres coses. Atenció a aquest titular. Jasmine Paris guanya la carrera més dura del Regne Unit sense abandonar la lactància. Vols dir que una lactant ha guanyat una carrera? La carrera més bèstia del Regne Unit? És la mare. És la mare. Tu ets tonto, tio. No és tonto, Nats, és que no té fills, ho torno a repetir. Sí, a veure, l'últim cop jo era el director d'aquest programa. Sí, no, i ara ho continua sent, però se't pot insultar. Bé, no tens fills, doncs ni se t'acudeixi tenir-ne, pel teu bé i pel de la humanitat. En fi, que la Jasmine Paris, que és una atleta, es va passar 80 hores corrent per fer els 430 quilòmetres que tenia aquesta cursa, on hi participaven homes i dones, conjuntament. I a les parades que feia, aprofitava per treure's la llet. Una pregunta, primer... Que estigui la llet està bé que sigui dona. Amb home seria més raro. I la segona... Amb home seria una guarrerina. Bueno, la segona, la llet materna es considera doping, per exemple? A veure, escolta, Andreu, la llet materna no sé si es considera doping, però el cacaulat que tu et vas prendre de petit... No, el cacaulat sóc jo, O el colacao, tu ets el cacaulat, el colacao, segur que sí que es considera doping i a tu encara t'està fent a fer. Canta, colocao. Bueno, ara sí, Sherman, parlem del Baby Shark. No, encara no. Vull allargar-ho.
de fer una mica... Ha de ser molt bo que vindrà de sí, vull rebentar els audímetres com Baby Shark m'ha rebentat el cervell. Sí, sí, però, que parli l'Oriol, que li fa il·lusió. Que no, que, aquesta condescendència. Sí, sí, que sí, que la frase que segurament haureu ja sentit de Joan Gaspar, sí. Ex-vicepresident i ex-president del Barça. A ell també l'ha afectat de la vaga, aquí el teniu, a la vaga de taxis, l'ha afectat molt. Concretament la vaga de taxis de Madrid. Atenció a la confessió que va fer el programa de ràdio d'en Josep Cuní. Sentim-ho. Jo avui, per exemple, estic a Madrid i, bueno, doncs, primera vegada de la meva vida he agafat el metro des de l'aeroport fins a IFEMA, la fira de Fitur, perquè no hi havia taxis, lògicament. Bueno, doncs tampoc és tan tràgic. He agafat el metro perquè no hi havia taxis. Sí, sí. I, bueno, tampoc és tan tràgic. No. Un supervivent. Doncs tota la raó, no, perdoneu, perdoneu. Aquí, Tota la ojo, tota la raó, Joan Gaspar. Perdó, és que em poso nerviós. Perquè ja, jo tinc solidaritat amb aquest home. Sí. Agafar el metro una vegada no és tan tràgic. No és tan tràgic. I dues vegades sí, ja. No? Home, dues ja fa de pobre. Clar. I tres, i tres ja és bici. Vull dir, De totes maneres, entrats en situació, en Josep Cuní li repregunta sobre el tema i aquesta és la resposta de Joan Gaspar. No li ha passat res, no, per agafar el metro per primer cop a la seva vida, senyor Gaspar? No, al contrari, he disfrutat moltíssim. Al contrari, he disfrutat moltíssim. Sí, gent agafant el metro per disfrutar moltíssim. Sí, sí, molt. No, és el típic que disfrutes molt el metro, però no el tornes a agafar en la teva puta vida, no? He disfrutat molt, però us ho deixo per vosaltres, no, creguis, vull per mi. No creguis, perquè tenim la prova que Joan Gaspar hi va disfrutar o gaudir molt al metro de Madrid. Sí. Un usuari que va seure just davant seu, li va fer una foto, i aquí el teniu, disfrutant. Sí. Ah, sí. Endavant amb la cara de disfrutar. Sí. Sí. Joan Gaspar, un home que s'agafava tan fort a la maleta que va frondre la nansa. Sí. És a dir, és un home capaç de generar 1.500 graus centígrads amb les seves mans perquè no li prenguin la maleta. És el típic gest de qui agafa per primer cop al metro de dir, hòstia, que no em xurissin la maleta. Esta gente es pobre, no? Pots apretar tant que et pot sortir la caca, eh? Sí, i fixeu-vos també que té la bossa, la bossa aquí a la falda. D'aquí deu portar la cartera. Els calés els porta aquí. Jo crec que sí, eh? Veure Joan Gaspar al metro és com veure un Estel Fugaz, no? En tot cas, ell s'ho va prendre molt bé. I us he de dir una cosa, si aquesta és la cara de disfrutar de Joan Gaspar, jo no vull saber quina cara fa quan no s'ho passa bé. Ja ho trobaríem. Ara sí, Sherman. Avui es parles de cançons que s'enganxen moltíssim. Has començat parlant del Baby Shark. Baby Shark. I continuaré parlant de Baby Shark, perquè és la cançó que tinc ficadíssima. Ah, no ens parles d'una altra cançó. No, tornes a parlar de Baby Shark. Baby Shark. No, ens ho traurem del cap. Prou! Sí, estic traumatitzada amb aquesta melodia, amics. Ja se'ns traumatitzaràs a tots, hòstia. Clar, perdó, perdó, és que vull compartir també una mica. Però ja m'he curat, però això després us ho explico. Estic fent spoilers. D'acord, molt bé. No facis spoilers. El cas. Sí. Després de veure per primera vegada Baby Shark, van venir moments molt durs, companys. Sí? Molt durs. Endavant. Falta molt. Un moment! Mami Shark, do-do-do-do-do-do, Mami Shark, do-do-do-do-do-do, Mami Shark, do-do-do-do-do-do, Mami Shark. Daddy Shark, do-do-do-do-do, Daddy Shark, do-do-do-do-do. No, no, què et sembla, tu, que? Mami Shark, do-do-do-do-do-do, Mami Shark. Fins i tot aquí, eh? Fins i tot fent la mica de gasta. Fins i tot aquí, fins i tot aquí. Tenim un problema. Tenim un problema molt greu. Però és que Baby Shark ho té tot perquè triomfi, perquè és simple, perquè és repetitiva, perquè fins i tot un nen de 2 anys ho pot entendre. Sí, o sigui, els missatges simples generen molta satisfacció en ments poc desenvolupades, no? Sí. Mami Shark, Mami Shark, Baby Shark, els immigrants són dolents... Els immigrants són dolents. Per això que van calant aquest tipus de missatges. Ja. Bueno, tens raó. Ara, això t'ho agafen els de Vox i al cap de mig segon ja t'ho han versionat, eh? Sí. De portar... Immigrants, deportats, immigrants. Doncs mira, doncs tindrien el meu vot, potser, Vox. No. Si no fos, perquè vaig aconseguir lliurar-me'n. Ah, sí? T'ho has tret de sobre? M'ho he tret de sobre. Com te'n vas escapar d'aquest mantra? Doncs contrarrestant-ho. Amb una bomba igual de potent. Ay,
Sí, efectivament. T'has tret la cançó del cap, però t'has robat. Clar, és que pertanyo a aquest sector de la població que ens aguantem els esternuts i llavors ens centrifuga el cervell. Sí, sí. És una manera molt barata i molt subtil de suïcidar-te, per erosió, no? A poc a poc. Perquè allò surt d'una velocitat de 300 km per hora que si no surt pel nas o per la boca, allò, aquella energia, l'energia no desapareix, es transforma. I com es transforma? Petant el cap per dins. Així que, gràcies, Eduard Ponset. Gràcies. Molt correcte, Edu. Morir per dins. Sí. Per sí, sí, sí. Però el cas és que és igual, perquè ja sóc lliure de Baby Shark. Això sí, això sí. I m'ha quedat una seqüela, cap. Sí. Cap. Cap seqüela. Sherman, ei, som aquí, eh? El programa continua. Sí, vull dir. Ni masclisme, ni feminisme. Ja. Choco Crispis. Ja. L'estem perdent, eh? Sí, jo crec que no. Aquesta noia, ja d'origen, ja m'ho va semblar, però que no estava molt bé, però... Perquè Melendi... Sí. Té lletres molt bones. Molt bé. Sí. Definitivament l'hem perdut. No l'atenció. Atenció, atenció. Es prega el senyor Dalmau que passi per recepció. L'altre. Gràcies. Sí, ara hem perdut una i... Senyor Dalmau, sóc jo? Bé. Hi ha algun altre Dalmau entre el públic? Hi ha algun Dalmau? No. Aquest sóc jo. Ara torno. Sí, ara excuseu-me. La típica sortida del Dalmau. Sempre especial, sí. A mi m'agrada molt més l'Òscar Andreu, perquè té més carisma i paga millor, però... Sí. Sí. Un moment. Sí. Ja sabeu que la Natza està disposada a resoldre dubtes per telèfon i... Avui, ara. És que sempre ho dius així, com si jo estigués tot el dia agafant el telèfon, estigués disposada. Jo no estic mai disposada a agafar el telèfon. No, però ara concretament en aquests dos, tres minuts... Va, digue-ho ara, digues ara. Ara. Perquè si no, després la gent em truca. Sí, d'acord. Dono el teu telèfon, 6-17. No. Me la jugo, no? Sí, te la jugues i has començat. En aquests moments, si tot va bé, em penso... Sí, ens trucarà l'Angelines, no sé si... Perdó? Sí, hola. Hola. Hola, Angelines, bona nit. Hola, bona nit. Escolta, tu que treballes a la tele, no tindries el contacte d'aquells germans que surten al programa aquell del Divinity? Sí. Que es diu Vender para comprar. Sí, que són dos bessons. No. És que tinc una fantasia. La cosa seria que m'agafés un dels dos. Sí. I me'n podràs contra les rajoles. No vull saber la fantasia. Ja l'armari és enfotrats, però no... Ja està, ja està. Bueno, que me'n podràs un dels dos o tots dos. Sí, ja. Un sandwich, que en diuen ara. Tota la vida de pit sàndwich, vull dir. Sí, d'acord. Angelines, faci la pregunta. Sí, la meva pregunta és per la senyora gran que teniu asseguda. Aquesta broma ja de senyora gran. A veure, un moment, l'hem fet dues vegades, hem rigut a les dues vegades. Bueno, escolta, traieu el DNI tots a veure què hi posa, vull dir, a la senyora gran. Què pone en tu DNI, no? Així hem acabat aquí. Bueno, ara he vist que la Natxa criticava un senyor que havia estat alcalde de Lérida. No de Lérida, no, de Mèrida. De Mèrida. Bueno, el que he dit. Doncs aquest senyor de Lérida que deia que els homes han d'estar al bar i les dones a casa. I jo hi estic totalment d'acord, perquè, i aquesta és la meva pregunta, si les dones no som a casa, qui passarà la fregona? Qui farà el dinar? No, a veure. Qui criarà els fills? Bueno, Angelines, els homes... Mora de... Els homes, diu. Nenes! Els homes, diu. Però com els hi vols deixar criar els fills, els homes? Perquè els tenen, també. Però qui els hi ha de donar el pit, un home? El biberó. Home, per la mort de Déu, però si hi ha molts homes que els hi donen cervesa als crios per esmorzar, perquè els hi han dit que està feta de cereals, home. No, gràcies, Angelines, pengi, gràcies. Pengi. Gràcies i... No, gràcies, no li donis les gràcies. No pregunta mai res, sempre dona les seves opinions, no sé què, però que no truqui més. Ja, però és una fórmula. Si és veritat que havia de fer una pregunta i el que ha fet és... Sempre cola en l'opinió terrible. Perdoneu, eh? Sí. Era ma mare, tu. Sí? Ma mare que se'n va de viatge amb l'Inxerso... I cap aquí, ta mare? No hi cap aquí. No, aquest és el gat, idiota. Perdona. M'ha deixat el gat perquè el cuidi. Molt bé. Ojo, compte amb aquest gat perquè sap parlar i tot, eh? Sap parlar, sí. Què diu? Del miau. L'humor que no pot dir. Un geni. Sí, no falla mai. Quina casualitat, perquè jo tinc un lloro que saps què diu? Què diu? Dalmau, imbècil. Sí, molt bé. Hi hagi pau, sisplau. Encara parla més que aquest gat. Sí, encara parla més. Trobo que sí. Bueno, com sabeu, la setmana jo canvio de tema espectacularment, però va començar amb un dilluns conegut internacionalment com el Blue Monday, és a dir, el dilluns més trist de l'any. Sí,
senyor. O com diuen els experts, una puta campanya de màrqueting sense cap base científica, sí, també. Doncs bé, per parlar de màrqueting, venda i qüestions sense cap base científica, connectem amb l'encarregat de càtering, empresari botiguer, Mohamed Jordi. Bona nit, Mohamed. Bona nit. Mohamed, és aquí. Sí, és aquí. Perquè gràcies a que veure's Mohamed Jordi, sí, el Blue Monday és menys trist. Ja, però és que el Blue Monday ja fa 3 dies, ha passat. Oh, o 4. La setmana fantàstica de Corte Inglés dura 12 dies. Què passa? Que per ser morenet de pell no puc manipular el calendari com en surti d'espebrons, sí, aquí? Ja, això és racisme. Sí, no, només volia dir que, escolta, no, no té res a veure amb que... Gràcies. A que veure's Mohamed Jordi, et volem ajudar a oblidar la tristesa que provoca el mes de gener, l'hivern, la falta de llum solar i la miserable vida que portes. Ja. I volem posar un punt picantet a la teva existència. Molt bé. Jo em vols anar a parar, Mohamed. Jo? Sí. Sí. Val més que li preguntis on vol anar a parar aquest fantàstic shawarma per, sí, les dones més atrevides, home, sí, o els homes que encara ho són més atrevits. Sí. Shawarmun. Això és un shawarma? Sí. El shawarma és dur. Sí. El que passa que fa 10 minutets que ha sortit del foc i ara ja està agafant tot el seu cos, sí, Mohamed, tota la potència. Perdona, una pregunta. Sí. Una pregunta. Digues, Aniol. No, Aniol, Oriol de Balanzó. Escolta, això vibra? Què vols dir si vibra? Per qui m'has pres? No, home, només, vibra? Només una pregunta. Tampoc n'hi ha part... Esclar que vibra! Ah, i atenció, perquè si vens ara i t'endús aquest shawarma de l'amor, sí, amb doble dosi d'atenció. Picant de l'amor. Picant de l'amor. Sí. Així el que vibrarà seràs tu també per dintre. Ja, va, home, va, tothom ha de vibrar. Sí, sí, sí. Sí. Que veig que no et convés a la cosa. No, a doncs no et preocupis, perquè també tenim aquests fantàstics, sí, atenció, sí, falafel de l'amor. Sí. Falafel de l'amor. Sí. Totalment orgànics, però, i fet amb cigrons. Però això fa, sí, pinta, Mohamed, fa pinta de ser un... De falafel de l'amor, no, fa pinta. Sí. Jo només us dic que s'estan venent molt bé, és també per l'amor vegà. I ara us he de deixar que acaba d'entrar una clienta. Passi, home, passi, que estem sortint per la tele, Catalunya. Hola, cariño. No. Montse, però què hi fas aquí? Sí. Montse. Mira, saps què passa? Que he vingut per un tema. Un tema. Aviam, com t'ho explicaria? Mira, aviam, a les dones també ens agrada fer cosetes. Saps què vull dir? Sí, sí, ja, sí, que, clar, és que també necessitem una mica d'autoestima. Ja. Ho entens, cariño? Però... Sí, sí, sí. Deixem-ho aquí, però vine ràpid, sí, que t'espera aquí. Sí, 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 no, tranquil, que vaig ràpidíssim, ràpidíssim. Mira, sí, escolta, em pots posar aquí d'allà? Sí, aquell que dona voltes. No, però això, sí, això que dona voltes és el tronxo de carn de shawarma. Sí. Això no és el... Bueno, saps què passa? Saps què passa? No me l'havia explicat, però bueno, sí, vaig separar fa 8 mesos. Però no cal que ho expliquis, això. Bueno, ja, cariño, Mariana, tu s'has separat? S'has separat o...? Bueno, escolta, sí, jo... Sí. Sí, deixem-ho aquí. Talleu, sí, així. Sí, sí, sí. Sisplau, veníeu a buscar aquesta senyora. Sí. Sí. Saps que m'he apuntat a ioga? Sí. Escolta, tu on ets? Jo sóc català, senyora. Sí, català. Tu has vist la pressió en turca? Bueno, ja està. Adéu. Adéu-siau. Us deixem. Torna. Moltes gràcies, Mohamed Jordi. Gràcies també, Xerman. Gràcies, Oriol. Gràcies. Ens veiem la setmana que ve. Gràcies. Que vagi bé. Adéu, Uri. No marxis, no marxis. Espera. Gràcies, sí. Vine aquí. Sí. No, deia que no marxis tu, perquè ara... Vine, no marxis. No, però tothom on m'he de posar, que jo sé posar-me sola. Posa't aquí. Vale. Xau! Sí, no, és que no... Sí. És que no toleres el contacte físic. Sí, sí que tolero el contacte físic, però el teu no. Va, d'acord. Bueno, ara hem de parlar amb el públic que tenim al plató, mm, i la Montse no podrà ajudar-nos perquè la tenim comprant el queviures del Mohamed Jordi. Ja, sí. Llavors hem dit, escolta, necessitem algú afable, mm, que ens ajudi amb el públic. Sí, i com que no hem trobat algú afable, jo crec que ho hauria de fer la Natza, una mica com la setmana passada, que tu vas baixar amb el micro, sí, amb la gent, feies com de pont, no? De pont entre, mira... Entre nosaltres. Nosaltres i el públic. Nosaltres i el públic. A més, ho vas fer molt bé. Sí. Tothom ens ha parlat. Ja, de dir, mira que és borde. Sí, sí. Mira que... És que jo no ho vull fer, jo no m'ho vaig passar bé, jo tinc aquí la meva secció, jo no vull fer més merdes d'aquestes. Ja, però... Ja, com que teniu la proposta... No, l'altra. No, salvada, sí. Salvada, sí. Adéu, fins ara. Tot això. Ja està. No, no.
que com que no venies, dic, bueno, no venia, que no ho faci ell, eh? No, no, jo, sí. No, jo sempre estic aquí atenta i professional. Doncs agafa, doncs bueno, sí. Aviam. Sí. Escolta, no trobos, no? Sí. Bueno, no, res, que agafa què he d'entrevistar? No. Guarda, guarda això. Guardes l'altre. És l'altre. Aquest. Òscar, dóna-li el bo. Aquest és el bo, sí. Vale, sí. Baixes amb el públic. Sí, carinyo. Encara bé. Molt bé. Vinga. On hem d'anar? Sí. Espera't, perquè avui han vingut 160 víctimes potencials. Sí, senyor, s'ha portat jo. Segons la Guàrdia Urbana, 15. Sí. Però no ens preocupa perquè amb 3 fem. Amb 3 fem. D'acord? La primera víctima es diu Adriana. Sí. Hi ha alguna Adriana entre el públic? Es passa endint. Adriana, mira! Mira, l'Adriana està sentint. A la primera fila, Adriana. Xica't, carinyo. Tot el teu amunt. Bueno, primer de tot, estàs contenta que sigui jo i no la Natza la que t'entrevisti bé? Bueno, sí. Sí. Aviam. Com que bueno, sí? Gaire il·lusió. Gaire il·lusió. Adriana, t'hem remenat al Facebook una miqueta, d'acord? I ens ha cridat l'atenció la foto del teu gos, sí? El teu gos es diu Coco? Oh. Ai, quina bonada, per favor. Sí, o gossa. Guaita-la. Sí. Efectivament. És gos o gossa? Gos. És gos, eh? Gos. És veritat que el coll alt estilitza la figura. Sí, exacte. Sí. Perquè jo ara miro el Coco i sembla un llebrer. Sí, exacte. Sí. Ara, deu ser molt estrany, m'ho diràs tu, recollir-li la caca a algú que porta un jersei de coll alt, eh? Sí. Em sembla que només passava amb Steve Jobs i perquè era molt ric i tenia gent que li feia de tot, sí, però... Sí. Bé, gràcies, Adriana. Dona records de part nostra al Coco. Sí? Fes-hi un petó, de part nostra. Ho veus? Carina, per seure. I per això, moltes gràcies. Bé, ara, Montse... Sí. Que s'ha de tractar, el públic s'ha de tractar bé, perquè així no volen venir. És que m'he dit, no com aquella, jo sóc el que pateix. Sí, molt bé. Bé, quina és que és? La pròxima víctima es diu Clara. Clara Bricoller. Ai! Ai, Déu meu! Mira que t'he vist riure, vella, eh? Sí. Clara. Hola, gran. Si estava rient, l'Adriana. Sí. Sí, reies molt. Només una mica. Una mica. Mira, ara et faré la pregunta més absurda de la nit. Has xutat mai una persona? La resposta és que sí. No cal que respongui. En tenim la prova. Endavant, tu xutant una persona, efectivament. Aquí la tenim. Però amb moltes ganes, eh? Mare meva, aviam, jo quan anava al bosc no era per fer kung fu, precisament, eh? I de nit, sí. D'acord. Moltes gràcies, ja està. Va acabar bé, això, oi? Sí. A l'hospital, l'hauria acabat. Sí, molt bé. Gràcies. Moltes gràcies, Carlos. Sí. Anem acabant, Montse. Ara has de trobar l'Eva. Eva López. Està aixecant, però molt poquet. Està aixecant. És a l'altra punta. Em sap greu que avui... Avui ha hagut de córrer, eh? Sí. Hola. Hola, Eva. Hola. Estàs contenta? Sí. Per poc temps. Anava a dir que no. Hem trobat a les xarxes també una foto teva, al teu Facebook. Diria que és del teu fill. Pot ser que aquesta foto d'aquí... Pot ser que... Sí. Una reflexió. Saps que és il·legal posar els fills al cove de la roba bruta? Aviam, il·legal. Vull dir, no. Aviam, quin programa fa servir per no... Saps? Il·legal. Quin programa fa servir perquè no el congeixi, el fill? Exacte, perquè no el congeixi. Va. O per colors, no sé. Sí, per... Una, no, així... Preciosa la foto, eh? Una recomanació als pares de bessons. Sí. Millor que els renteu junts, que si no es desaparellen després. Sí, això sol passar. Sí. Gràcies, Eva. Moltes gràcies, Eva. Gràcies, carinyo. I gràcies a tu també, Montse. Que vagi bé. Salut. Feu, això. Jo em guanyo la vida fent això, perquè... Maca, perquè vegi, és el que em faltava a mi, ara. Que passeu per les portes amb tot aquest catxarrabenta. Arriba el moment de parar l'altra galta i llegir què pensen de nosaltres els nostres haters. Sí, per això visitarem el nostre hater de pelfa, que és el senyor Colom. Som-hi! Epa! Adéu! Hola, senyor Colom! Adéu! Que encara balla? Encara balla? Encara balla? Què fa? Tinc. Molt bé. Perdoneu. Sí. Em valo. Sí. Comencem.
Comencem. Comencem. Mm-hmm. Amb un consell molt encertat d'un tal cop de falç. Sí, aviam, que han dit de nosaltres, al Twitter diu... Trobo que la nit dels Oscars hauria de tenir un títol més adient, com ara la nit de la merda. Molt bé! Molt bé, home. Una cosa, doncs mira, quina casualitat. Sí. A l'hora de batejar el programa justament dubtàvem sí. entre la nit dels Oscars, te'n recordes, i la nit de la merda. Sí, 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 sí. Estàvem... però faltava una coseta i és que de nom ens diem Oscar i no merda, i aleshores sí. no acabava de quadrar. Però si mai necessitem consell per fer un acudit, ja trucarem. Ah, exacte, eh? Sempre que no sigui per fer un acudit bo. D'acord, eh? Molt bé. No és l'únic espectador que sí. parla tal com raja. Sí, no? Raja, sí. Què? Raja? Què? Sí. Ara he de llegir jo? Sí. Què? Que posa raja. Dalmau, ja saps què diuen Chuspi. A veure, Chuspi. Se diu, ja, ja, ja. TV3 echando mierda continuamente contra España y la mierda indie se la comen con patates. Bueno, a veure, perdona, aquí l'únic que es menja les coses, amb patates, concretament les lletres, és aquest senyor, eh? Tengo un plano, eh? Més o menys. Semblaves Arevalo, ara. Sí, bueno, sí. Arevalo fent de gangós. Sí, bueno, doncs era una persona que es menja determinada... Bé, un altre missatge. Molt interessant, però tenim un altre missatge. Sí. Mira, aquest el signa un tal Sheik Puiggròs. Sí. I l'escriu veient el programa. Diu, me'n vaig a jugar a la Play. Apa, vagi bé. Bueno, ben fet. No li ha interessat gaire el programa. Contra no. això no podem competir. No, no, la Play. Vale? Esperem sí. que perdis la partida, això sí. Sí, exacte. Ara, en sèrio, a veure. Què? Òscar, què? Tots hem entès que en realitat anava a fer-se una palla, no? Evidentment. Evidentment, evidentment sí. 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 I aquesta setmana us porto un referèndum. Un referèndum? Sí. Usuari sí. Solitario 1714 sí. ha preguntat a la xarxa sí. quin Òscar et fa més gràcia. Sí, i dona dues opcions. Sí. Mm-hmm. Home, la resposta és evident, no? Sí. La Però la sabrem després de publicitat. No! Sí, ara tornem. No. Fins ara! Tornem de seguida. Venir de públic? Escriu un WhatsApp al 667-17-60-54. La nit dels Oscars. Això és la nit dels Oscars i hem marxat deixant una pregunta a l'aire. Sí, una aquesta que ha fet un usuari de Twitter amb una pregunta senzilla. Sí. Endavant. Llegeixi-la vostè. Sí. Usuari solitario, sí. 714, ha preguntat a Twitter. Quin Oscar et fa més gràcia? Uh-huh. I qui ha guanyat? Endavant. Qui ha de guanyar? I el guanyador és... l'Andreu! Amb un 59% de vot. El poble, no. el poble ha sí, parlat. No. I Twitter. No. La gent m'estima. Som no. el nou centre de Catalunya. Sí. Però no tenim tant, Andreu. No tenim tant perquè per què? Mira't bé els comentaris que hi ha darrere. Ja ha anat a buscar els comentaris, enquesta. La rata. L'enquesta... Enquesta a Twitter, hi ha una sèrie de comentaris. Sí, ja. Quin Òscar et fa més gràcia? Resposta. Sí. Sí. Cap. Cap. Va, bueno, normal. Un altre comentari. Sí. Cap, sí. Un tercer comentari? Cap. Ja, Continuen sí. els comentaris a la pregunta quin Òscar et fa més gràcia. Sí. Atenció, aquest. L'Òscar Mayer. Sí. No suporto els altres dos Òscars. Molt bé, bueno... Anem a un altre comentari, sí. comentari. Diu, són molt repetitius i l'humor cada dia de més baix nivell. Sí, bueno, I un altre comentari. Sí. Diu, aquest és un clàssic. Sí. A la ràdio sí, a la televisió un truño com un puño. Molt bé, boníssim. T'ha agradat, senyor Colom? Sí, bé. Bueno, molt bo, molt bo. Tampoc es passi, sí. Això s'ha de celebrar. Sí, que s'ha de celebrar... Que... Escolti, què fa amb un mòbil? Li torno a dir... Mòbils a la tele, sí. no. Com sí, com sempre. Un fardo dels guapos. Sí. Clar que sí. A veure, Escolta, ja li vam dir que a la televisió no es pot fer servir sí. el mòbil. Aquesta gent l'ha hagut de pagar. Sí. Òscar, sí. vols tenir una mica de respecte? Estic parlant per telèfon. Ja, però escolti... Pot penjar, sisplau? Pengi. Un moment. A qui truca? Sí. Joder, el meu cabell, com sempre. No, bueno. Escolti. Ara. Sí. Ha arribat abans el fardo que... Ja tenim... Ha arribat el fardo. Ah, ha arribat, sí.
Esperi. Deixi les vesses. Bé. Quantes vesses són, això? Sí, són moltes. La vora 5 quilos de vesses. Una cosa, Llimo, saps que, per cert, saps que això que fas és il·legal, no? Sí, però és l'única manera de pagar-me el lloguer. Val, d'acord, molt bé. Bueno, escolta, què has investigat aquesta setmana, ja que tenim aquí? Doncs que, segons un informe del Consell Nacional de la Cultura i de les Arts, la meitat de la població catalana no consumeix cultura. Sí, senyor, jo he llegit en aquesta notícia que a Catalunya gastem una mitjana de 723 euros l'any en cultura. Per persona o tot Catalunya? Per persona. Ho hauria de mirar una mica millor, sí? Sí, que perquè us feu una idea, 723 euros és l'equivalent a una entrada al cinema i una gallera de crispetes. Sí, més o menys. Sí, arran d'aquest informe he anat porta per porta comprovant el nivell cultural dels catalans. Ho veiem. Vinga. Hola, què tal? Li porto la seva comanda, un llibre. Teo descobreix que l'avi vota Vox. Collons. Oi, borre això? El Teo descobreix el feixisme i fins i tot fa la salutació feixista. A mi aquest no me fa mal. Com a vegi jo per la tele, prepara't, eh? Vinga, que m'estic fent el dinar. Hola, bones, què tal? Sap què està fent aquesta escultura? Home, està fent sant. Sí. Sant pensador de Rodin. Què està fent aquesta? És una estació de tren, però és el pensador. Exacte. És el pensador esperant un tren de la Renfe. Ah, vale. Porta molta estona i està avorrit. Vale. Hola, vostè coneix aquest quadre? No ho sé, un dimoni. Aquest és el... Caravaggio. No! No, ai, tia, però ho sé, que té el... que s'està menjant el seu fill. S'atura veurant el seu fill untant-lo amb humus. Esteu com una cabra, que fort! D'on sortiu? A la nit dels Oscars. Ai, calla, que fort, tia! No, me'n vaig. Hola, vostè consumeix cultura? Sí. I quin és el seu llibre de ciència-ficció preferit? La Constitució espanyola. I podria entrar a casa seva a fer un experiment sociològic. Gràcies. Perdoni. No, aquí no s'ha trencat. Bueno, no, és la... aquí, ho sento. Passa. Puc passar igualment, no? Sí, no em fa passa, fora a casa seva. No, passi. Gràcies. Hola. Quina edat tens? 25. I vas al cinema? A on? Tenim una representant dels millennials i un representant dels baby boomers. Descobrim quina generació és més inculta amb el concurs sociològic. Prova de dibuix. Hauran de dibuixar de memòria el quadre de la Gioconda. Mans al aire. S'ha acabat el temps. Doncs ja ho tenim. Sor Gioconda i Carmen de Mairena. Prova de mímica. Heu d'endevinar el títol de la pel·lícula. Endavant. El libro de la selva. La pantera rosa. León. El rei León. El rei León! Sí, i ara una altra pel·lícula. Fama bailar. Dirty Dancing. Ah, a fiebre de la sábado noche. Sí, correcte. Ah, toma ya, pobre. I l'analfabetòmetre diu que la generació més inculta és... la dels baby boomers! Ho sabia! Gràcies, Llimo. Gràcies, senyor Colom. Nosaltres marxem. Adéu, tornem la setmana que ve. Fins aquí. A la nit dels Oscars. Gràcies.